Mapes entregats pel Club Excursionista Ripoll i guardats sota el peu. Últimes indicacions per l'organització per tal de saber com es desenvolupa la prova i algunes consideracions sobre la mateixa. En total, 26 equips van prendre part en la segona cursa popular d'orientació a la capital, no competitiva i centrada a fomentar aquesta pràctica i alhora fer descobrir alguns indrets de la vila potser poc coneguts pels mateixos veïns. Un cop tocades les 10, moment d'agafar el mapa i posar-se a preparar la ruta més lògica per tal d'arribar al màxim número de balises en el temps establert. Hi hem muntat pues això, tres circuits, iniciació, nivell bàsic i llavors nivell expert. I bàsicament és per això el que deies tu, que pugui venir el màxim de gent possible. També serveix per conèixer Ripoll, hem col·locat unes balises amb unes pinces i la gent amb un plano s'ha pues, d'orientar i ha d'arribar fins en aquests punts, grapar el que és la targeta dels diferents balises i amb el mínim temps possible pues, tornar a la sortida. Una prova de la mà del club i de l'Ajuntament per completar amb amics i familiars. Des de primera hora del matí es van registrar les inscripcions, gratuïtes per als més joves, i a benefici de la Creu Roja un cop recaptats tots els diners. Cites com aquestes potser són encara una mica desconegudes, però un dels objectius és que es puguin anar promocionant amb el temps. La idea és l'Ajuntament, aquí a Ripoll tenim ja des de fa un temps un circuit d'orientació fixa a mercat i l'Ajuntament doncs, està molt interessat doncs, entrar una miqueta en aquest tipus d'activitat que, bueno, que és molt popular i ho pot venir a fer qualsevol persona. Per tant, l'any que ve segur que se'n disputa una tercera edició a la capital del Ripollès.